Benvinguts i benvingudes al podcast per alumnis del Tecnocampus, on compartirem experiències de projeccions educatives i professionals de diferents alumnes que han passat per la universitat. Em presento, em dic Martina, encantada, apassionada de la comunicació i del màrqueting digital, per això també estic aquí fent aquesta edició. I què dir-vos? També vull presentar l'equip que hi ha darrere, uns cracs d'en Rubén i en Xavi, que estan darrere de càmeres, i avui tenim el plaer de tenir la Cinta amb nosaltres, que és alumni del grau de Logística i Negocis Marítims. Hola, Cinta, com estàs? Hola, bé, tot bé, gràcies. Sí? Tenim moltes ganes de conèixer-te. Al final, aquí és un lloc on podem obrir-nos i expressar-nos i explicar sobretot l'experiència que hem viscut aquí a la universitat i com hem arribat, no?, on estem a nivell laboral. Així que explica'ns una mica qui ets, com et dius, quina edat tens i d'on vens. Jo sóc la Cinta Oies, ja m'has presentat. Doncs jo he estudiat Logística i Negocis Marítims, tinc 22 anys i he acabat aquest any. Ara estic treballant a Deloitte, estic a l'equip de Transports, Logística i Mobilitat a Madrid. Aleshores, a l'acabar el grau ja em vaig mudar cap allà, però estic vivint a Mataró, així que ho vaig compaginant. O sigui, tenim la sort de tenir-te perquè, clar, no estàs vivint aquí, llavors sí. Ha sigut com bastanta oportunitat poder comptar amb tu per fer aquesta edició. Jo encantada de poder estar. Llavors, ens agradaria una mica per entendre el recorregut, no?, i les decisions que s'han anat prenent, perquè hi ha molta gent doncs, que ara es troba en un procés de dubtes, no?, cap a on tira a nivell professional. Què et va fer escollir el grau de Logística i Negocis Marítims? A mi sempre m'havia agradat la part de comerç internacional i sí que és veritat que al principi ningú et diu que aquesta és una possibilitat, no és la sortida més típica, no? Però vaig anar al Saló de l'Ensenyament i vaig veure el grau, em vaig interessar, vaig parlar amb el coordinador i ella m'ho va explicar fantàstic, la veritat, em va motivar moltíssim i la veritat és que tot el que em va dir s'ha complert. Així que la veritat que és a ell també a qui li he d'agrair que m'obrís els ulls en aquest món que realment m'està agradant tantíssim i té tantes sortides laborals al final. És cert que és una carrera que potser no és molt comentada, no?, o molt coneguda, però tenim la sort que ens les puguis explicar i donar visibilitat a aquells que potser no la contemplaven i podria ser una opció. Sí. L'havies contemplat abans d'escollir-la o va ser algú nou que se't va presentar? No, va ser algú nou, perquè al final ningú et ve a presentar-la així d'entrada si no estàs al sector i realment quan la coneixes veus que té moltes sortides, és molt àmplia i realment per tots els perfils hi ha una possibilitat. Si t'agrada i t'interesses et pots moure i hi ha moltes oportunitats, sí. I mentre estudiaves, sabries a què et dedicaries? Doncs no, la veritat és que no, per això vaig fer pràctiques també al final. Jo he tingut la sort que he pogut fer pràctiques a 4 empreses i he pogut anar veient les diferents oportunitats de cada una, què és el que més m'agradava, i ara la veritat és que estic molt contenta al meu sector, però sí, tenim oportunitat de provar moltes coses, sí. Explica'ns una mica més això de les pràctiques i fins i tot si has fet estades internacionals, però comencem per les pràctiques. Quina oportunitat se't va presentar i com la vas aprofitar? Doncs sí que és veritat que jo a primer de carrera vaig voler comprovar que realment el que estava estudiant m'agradava i aleshores vaig trobar unes pràctiques per començar l'estiu a una empresa transitària per començar a entrar al sector, poder veure si estava a gust, per aprendre més. Al final apliques tot el que estàs veient a la classe, ho pots aplicar a la feina i li pots veure realment a la part pràctica, no? Clar, sí. I després, durant el segon any, vaig voler també estar a una altra empresa, vaig provar una empresa del sector de productes farmacèutics, d'ortopèdia. I aleshores vaig començar allà, vaig veure un altre estil de treball, realment era una dinàmica completament diferent. I a tercer vaig entrar a una altra empresa de productes farmacèutics també, on vaig estar fins que vaig fer el canvi i ara on estic ara. I què t'emportes d'aquestes experiències? Què diries, doncs vaig aprendre o vaig tenir aquest aprenentatge que després m'ha servit, no?, per al que estàs fent ara, que ara entrarem en més detall. Doncs jo crec que també principalment veure la dinàmica de com és estar a una empresa, perquè al final, quan sempre has estat estudiant, també està bé poder començar a entendre com funcionen. Vaig tenir molta sort que sempre he tingut molt bons caps que m'han guiat i en això... Això s'agraeix. Sí. Sempre han estat molt per mi i això
ha marcat molt la diferència al final. I crec que el que ha fet és que ara al final, al graduar-me, ja hagi estat, tinc una experiència al darrere que hagi fet que ara tingui potser més soltura, potser de dir-ho d'alguna manera, no? Sí. Al final al món laboral, que no acabes la carrera i directament entres, ja has tingut un intermig. Clar, i no se't presenta, no, potser aquesta incertesa, no?, o aquesta por que podria ser, no?, quan tenim canvis o acabem etapes, a vegades ens costa prendre algunes decisions o altres, però perquè són coses noves en les quals ens hem d'afrontar. Exacte. Llavors, jo ho sé, però vull que ho expliquis. Has tingut un estadi internacional. A on? I què vas aprendre o què et va portar? Sí, jo vaig estar a l'Escola Nàutica Infante d'Enrique, a una universitat molt a prop de Lisboa, i sí que és d'aquí la vaig triar perquè sempre m'ha interessat molt la part marítima del meu sector, i allà estan especialitzats, i aleshores vaig estar fent gestió portuària. Realment el que em va portar va ser enfocar-me més i sobretot també tenir una perspectiva diferent de com s'estudia a un altre país, dinàmiques també de com funcionen. Amb el portuguès hauria de picar-me una mica més, però em vaig espavilar. Va ser un challenge? Sí. Però bé, vaig estar molt a gust i és una experiència també per obrir-te, també, de trobar-te sola a un altre país i haver-te d'afrontar a la nova experiència. Home, 100% és sortir de la zona de confort, no? I trobar-te amb nous reptes a nivell educatiu i també com a persona, no? Perquè evoluciones en tots els sentits, diria. Sí, t'has d'esforçar per obrir-te, per tirar sol endavant. Sí, la veritat és que sí. Llavors, sé que l'estadi internacional ha sigut a Portugal, però dins de la universitat sí que heu fet diverses activitats que heu sortit fora també de la vostra zona de confort. Explica'ns una mica, no?, què és el que es potencia dins del grau de Logística i Negocis Marítims en fer activitats diferents, no?, i posar-te a prova per aplicar la teoria a la pràctica. Sí. Nosaltres vam fer un curs que es deia Most Management, Motorways of the Sea, que és en col·laboració amb l'Escola Europea, i era un curs d'intermodalitat dins d'un ferri, que anàvem fins al port de Roma, fins a Civitavecchia, i fèiem la dinàmica de com funciona tota l'operativa dels ferris, com es carrega, i a dins fèiem un cas pràctic per a equips, que això la veritat és que va estar molt bé també per veure realment, és el que comentàvem abans, quan veus les coses com estan funcionant a dins realment, és on pots veure les coses que t'estan explicant. I també hem fet sortides al port, ens venen empreses a explicar com funcionen, i vam fer també un programa dins del marc de l'Erasmus, però d'una setmana, un curs curt, un blended program es deia. Déu-n'hi-do, a Lyon, no? Al final es diu ràpid, però heu fet moltíssimes coses. Què és el que diries que t'emportes, no?, que has après com major aprenentatge durant l'època universitària, que ara mateix diguis, gràcies a haver tingut com aquella experiència, no?, o haver tingut aquell aprenentatge, l'estic aplicant i em faci millor cada dia, no? Jo crec que potser et diria la part de recerca, de com espavilar-te davant de les situacions, com buscar, sobretot també la part de preguntar a les persones que tens al voltant, també, als professors, en el cas de la universitat, no?, i de deixar-te ajudar també i que et guiïn, sobretot. Perfecte. Ara et faré una pregunta una mica més com el més enllà, no? Un cop has viscut aquesta etapa universitària, cap a on has enfocat la teva carrera? Amb qui treballes ara mateix, no? O amb qui col·labores? Jo ara estic a Deloitte i, clar, he enfocat la meva carrera cap a la banda de consultoria, on estic aprenent molt, perquè realment és un repte. No, és veritat que no és la sortida tradicional de la carrera i crec que és un error, perquè, bé, un error, en el sentit de si a algú li agrada, és possible i per mi està sent molt satisfactori. La veritat que m'està agradant molt, a part que també és una experiència, estava vivint a un altre lloc, no?, i estic aprenent molt d'ella. Però sí, realment és sortir també de la zona de confort, com estem parlant tota l'estona, és aprendre d'un sector diferent i sí, m'està agradant molt. Perquè puguem entendre una mica, no?, com apliques el teu dia a dia en el sector laboral, no?, quan ja has entrat i estàs a Madrid, a Deloitte. Quin és un dia teu
de la Cinta a Deloitte? Doncs nosaltres treballem per projectes. Al final, realment, és com que va canviant bastant depenent del moment, però treballem per projectes pels nostres clients, tant públics com privats, aleshores això també et dona contexts diferents. I el que fem és, tenim diversos tipus de programes, fem plans estratègics, fem estudis de demanda, due diligence, aleshores realment tenim una oferta molt àmplia i el que fem és adaptar-nos a les necessitats dels nostres clients sempre dins del sector de transport i logística, sí. O sigui, dins del que és una multinacional, no, es puc trobar com el teu departament específic ninxo del que has estudiat. Sí. Sí, ideal en aquest sentit. Vull enfocar una mica ara que ens puguis com explicar, perquè no us hem explicat, però nosaltres ens vam conèixer a la universitat i, bueno, arrel d'aquí que és una mica més professional, no? I ho intentem fer com una conversa, som molt amigues. Així que quin diries que és el teu highlight de l'etapa universitària? Doncs jo crec que la sortida a Civitavecchia em va agradar molt, com a part realment de la carrera mateix, però és que va ser molt divertit i a més que li vaig treure molt de profit. I la graduació també va ser molt, molt emotiva, la veritat. És un moment molt especial i ho vam gaudir molt. Home, és que tanques una etapa, no? També amb la gent que estimes, venen els pares, és un moment com delicat. I, bueno, la vam celebrar bé, s'ha de dir. Però passa massa ràpid l'etapa universitària, la veritat. Sí, passa volant. Per acabar, quin consell li donaries a aquelles persones que estiguin dubtant i vegin el grau de logística i negocis marítims com una opció? Doncs jo els diria que si els interessa el sector, no tinguin por en quant a sortides laborals, perquè és un sector molt ampli, poden trobar la posició que més els agradi, que encaixi amb el seu perfil i que és un sector que s'ha de donar a conèixer més i és molt interessant i necessari realment per totes les operacions que es fan a nivell global. De fet, és de les carreres que la gent quan es gradua més demanda ja, no, en el mercat? Sí, la veritat és que sí. O sigui, la majoria de la gent que ja es gradua ja té feina. Sí. Tenim companys que estan tenint experiències laborals molt interessants, amb molta projecció, i realment això és d'agrair també veure que els teus companys els estan anant tan bé i mantenir el contacte també al final amb ells. Clar. Així que ja ho sabeu, si esteu dubtant i teniu pensat, no?, fer el grau de logística i negocis marítims, aquí la Cinta us ha pogut donar una petita pinzellada, no?, de la seva experiència i com ho ha viscut i fins on es troba ara en el món laboral. Moltíssimes gràcies per estar aquí i escoltar-nos. Moltes gràcies, Cinta, és un plaer tenir-te. A vosaltres. I que ens expliquis totes les teves vivències. Ens despedim i fins al pròxim entrevista i podcast per alumnis del Tecnocampus. Adeu!